és el meu canal. Jo sóc un català, però no sóc, sóc anglès i més català que tots els xarnegos que viuen allà. Ara mateix, com en Catalunya, estem vivint durant el confinament, però en la realitat no hi ha, perquè és el meu poble i les persones fan el que volen. I nosaltres anem pel centre per agafar algunes bires i us mostro una miqueta. Jo vull mostrar-vos una miqueta del meu poble. Soc de Cambridge, he passat tota la meva vida aquí. Ara mateix estem visquent durant el confinament i jo estic aquí i vull mostrar-vos una miqueta del meu poble bonica. El meu poble bonic, una ciutat famosa, preciosa. Ara mateix estem a un col·legi que es diu Col·legi Sydney Sussex, on va hi el cap d'Oliver Cromwell, una cap del govern anglesa durant l'època i la guerra civil anglesa. I el seu cap està dins el col·legi. I també és un dels col·legis més antics de la Universitat de Cambridge en general. I ara mateix jo i la meva directora anem a un súper i te muestro una altra escena pronto.